Nosaltres pensem que serà un abans i un després, o sigui, el que ha sigut fins ara la destinació de Costa Daurada i el que serà a partir d'ara, pues, es triplicarà segur, perquè clar, és donar a conèixer el món del golf d'una sola tacada, una promoció que trigaríem 10 anys a fer per arribar amb totes les persones que han vingut aquí. Home, és una nova destinació de golf, encara que ja fa 3 anys que ja estem lluitant, però és una nova destinació de golf. Ofereix bon clima, ofereix camps de golf amb un radi de 20 quilòmetres, doncs hi ha 6 camps de golf, ofereix transport, ofereix gastronomia, ofereix hotels, ho té tot. O sigui, no, diguem que som una destinació sense haver de fer una inversió important en res. La previsió pel 2014, jo espero que arribarem ja als 50.000 greenfees, aquest any seran uns 35.000. I d'on provenen? Bàsicament del nord d'Europa, no? Suècia, Finlàndia, Alemanya, Dinamarca, bueno, tots els països golfistes, Irlanda, Anglaterra, bueno, Gran Bretanya... Bueno.